La plaça de Cal Font ha acollit una nova edició del Mercat de Lletres, que s'ha celebrat dissabte davant la Biblioteca Central d'Igualada. Durant tot el dia, diverses llibreries i entitats han muntat parades de llibres, espais de lectura i fins i tot intercanvis de punts de llibre per a col·leccionistes. L'acte d'inauguració del mercat ha comptat amb la presència de la consellera de Cultura, Laura Borràs. Que sense biblioteques tampoc no tenim futur i per tant és molt bo que iniciatives de futur com són el mercat de lletres també es vinculin a aquests espais de passat, de present i també de futur que són les biblioteques. Que a més hi hagi les llibreries, hi hagi la possibilitat, els punts de llibre, tot el que té a veure amb l'experiència de la lectura des dels joves fins a la part més tecnològica, la música, la literatura, la traducció, els autors que estan presentant novetats, les reflexions sobre els clàssics, és tot això el que fa que ens moguem i puguem avançar. Després de destacar el paper d'impulsor social que tenen iniciatives culturals com el Mercat de Lletres, la consellera ha posat l'èmfasi en la importància de la literatura al llarg de la història de Catalunya. Hi ha altres nacions que s'han fundat per l'espasa. Catalunya ho fa amb els llibres. Em sembla que és bonic recordar-ho avui, que estem celebrant aquest Mercat de Lletres, però que també estem fent aquesta mirada al passat de la tradició de la qual venim i que estem construint, estem intentant construir un futur que espero que puguem construir-lo en llibertat, en pau i sobre aquest pilar fonamental que ens diu qui som, que ens explica d'on venim, però sobretot ens permet saber cap on volem anar, que són els llibres, que és la literatura, que és la cultura. El Mercat de Lletres, que celebra aquest 2018 la setena edició, va sorgir com una jornada de reivindicació de la lectura allunyada del context en què es situa habitualment. L'any passat el mercat va canviar d'ubicació, però no pas de filosofia. Pretenem potenciar els llibres i la literatura i la llengua més enllà de dates puntuals com pot ser Sant Jordi o d'espais concrets com pot ser la biblioteca. A més de les parades de llibres, el Mercat de Lletres d'enguany ha ofert als visitants taules rodones, presentacions de novetats literàries, exposicions, tallers familiars, concerts i recitals de poesia.